història és el 1947, els Grans de Pinós participa a la conquesta dels regnes musulmans, en aquest cas de l'Almeria, i li interessa Almeria perquè Almeria era un port comercial de primer ordre. Allà hi havia un trànsit de tot. Aleshores, clar, en aquests moments, les conquestes, els infidels, des del punt de vista cristià, doncs clar, eren enemics. Llavors, des dels senyors, era com una defensa del seu propi honor, del seu prestigi. I llavors, doncs, això sempre organitzaven aquestes, o bé les creuades o les conquestes. Aleshores, diguéssim, Galceran de Pinós, que tenia molta afinitat amb el Casal de Barcelona, doncs va participar en una d'aquestes campanyes, com la que va organitzar el comte Ramon Berenguer IV. Ramon Berenguer IV agafa tot un sèquit de nobles i barons i s'encaminen per anar a lluitar contra l'infidel. Arriben al port de Vila-seca i Salou, allà s'embarquen, fan les lluites navals i després descarreguen i fan a Almeria o on sigui, doncs fan, diguéssim, les lluites terrestres. Galceran de Pinós, que comandava una nau, per això se l'anomena primer almirall de la flota catalana, del comte de Barcelona, Ramon Berenguer IV, doncs un cop a terra, saquejant Almeria, doncs és enganxat per sorpresa i és fet presoner pel rei musulmà de Granada a la presó d'Alcazaba, de Granada. I un company seu que el portava, que era un Sant Cerni, castell de Sull, aquí al costat de Saldes, hi ha un lloc que en diuen Mas Sull, i allà un castell, i el castell de Sant Cerni. Aleshores, doncs, són fets presoners allà a Granada, i el poble de Bagà, des del punt de vista bucòlic, es queda sense el seu senyor. Clar, un poble sense el seu senyor no és res, la piràmide feudal. Per tant, doncs, la gent ha de recuperar el senyor i demanen rescatar-lo. I per rescatar-lo, doncs, el rei musulmà els imposa 100 cavalls blancs, 100 vaques grasses, no petites sinó grasses, 100 peces d'or, que és una moneda d'or, la moneda forta era la moneda d'or, la moneda era la moneda d'or, els croats de plata i els menuts o els diners, que era la moneda de llautó, que era la que corria. Doncs era això. 100 teixits de brocat del fi, també 100 de Tuïr, aquí al sud de França, a la zona del Rosselló, i 100 donzelles verges. 100. Clar, per això diu de 100 donzelles. Clar, evidentment les vaques, tot el que és vaques, cavalls, monedes, això al final s'aconsegueix. Però clar, són donzelles amb un Bagà que tenia, 500 habitants, i una baronia que, sí, hi ha uns pobles aquí, Sant Joan de l'Avellanet, tens els pobles de Saldes, però són molt petits, no surten 100 noies. A més, verges les volien, no les volien ja. Aleshores, clar, busca-les. Clar, llavors arriben a la conclusió que com que estan tan desesperats, a les famílies que en tenen tres filles, doncs en donen dues. Les que en tenen dues en donen una, i les que en donen una se la sortegen entre altres famílies per veure qui tocarà, per cedir-la. Quan ho aconsegueixen, els reuneixen tots i s'encaminen cap allà baix, cap a la platja de Vila-seca, on havien de fer l'embarcament. Aleshores, com que Sant Galceran de Pinós tenia molta devoció i molt culte al patró, Sant Esteve, per això el temple que heu vist, doncs Sant Esteve allibera Galceran de Pinós. Hi ha un miracle. Deixen les cadenes i hi ha el miracle. Clar, aleshores van a parar a la platja, arriben a Bagà i el senyor de Pinós, que veus amb la copla, allibera a tota la gent del mal ús de remensa. Les terres eren molt car. Per tant, això era una llosa. Per això les guerres dels remenses del segle XV. Els pagesos cansats dels senyors, doncs, evidentment, usurpen els senyors amb aquests pagesos i, per tant, no poden d'això, no? I al final, doncs, acaba que el senyor els allibera. Doncs, com que els allibera, clar, és un tema que, com que succeeix al segle XV, qui escriu la llegenda primer són els monjos de Santes Creus, en el qual Galceran de Pinós, el quart, està enterrat en allà i va finançar part de les obres, i a més els monjos difonen aquesta llegenda. Va passant de boca orella pels pobles, i hi ha en Pere Tomic, que és un historiador d'aquí Bagà, que treballa pels reis de la corona, i escriu la llegenda. És procurador del Pinós, administra les seves rendes, i per tant, doncs, és el que escriu la llegenda de la manera que la coneixem. Per tant, doncs, el fet que alliberin els de remensa és perquè ja li anava bé en Pere Tomic, perquè havia de fer veure que el Galceran de Pinós era un gran baró, un baró a favor de Bagà, perquè cuidava el seu poble i l'estimava. Jo suposo que
si féssim un tomb i veiéssim amb un foradet què passava en aquell moment, m'imagino els cavallers del senyor usurpant a les cases, i si tu no d'allò et cremaré la casa i tu l'has de pagar, i agafant i tibant les donzelles, i la situació és una altra. I si va marxar Galzán de Pinós d'Almeria, doncs devia estar tan boig d'allà dins com que, bueno, fins inclús ell mateix el devien deixar anar, o devien fer un pacte i devien comprar o devien pagar el presoner en el carceller perquè l'alliberés, qualsevol cosa d'aquesta. Vull dir que la història és una altra, però això no es pot explicar.